L'Ajuntament imposa les tres primeres sancions de 5.000 euros a tres entitats bancàries per tenir habitatges buits durant més de dos anys. Segons la Llei pel Dret a l'Habitatge de Catalunya, el consistori pot requerir a les entitats bancàries per necessitat social que posin al mercat de lloguer els pisos que fa temps tenen buits i en desús. A l'espera que les entitats puguin presentar algun recurs, l'Ajuntament té tramitats 725 expedients més que es poden convertir en sancions de fins a 500.000 euros. Quan nosaltres detectem que fa més de dos anys aquests habitatges estan desocupats d'una manera injustificada, d'acord amb la llei, doncs els requerim perquè els ocupin. Què passa? D'aquests 725 expedients que hem obert, pràcticament un 80% han fet al·legacions dient que els tenen en venda i que no els poden vendre, per tant, que no els poden ocupar perquè no els poden vendre. Nosaltres els diem, doncs, com que no els podeu vendre, temporalment poseu-los en lloguer. Vol dir que són unes multes per obligar-los a donar compliment al que nosaltres els requerim, que és que els ocupin, i forçar aquestes entitats financeres doncs, que realment li donin l'ús d'habitatge, que és el que per això estan construïts, no, els pisos. Si els bancs recorren la sanció, l'Ajuntament pot tornar a multar-los fins a tres vegades. L'Ajuntament, el primer a tot l'Estat a aplicar mesures contra les entitats bancàries pels pisos buits, considera que amb aquesta mesura només aplica la llei i que així dona resposta a una necessitat ciutadana i a una demanda de les entitats com ara els afectats per la hipoteca. El consistori anima a l'Estat i a la Generalitat a que apliquin mesures de les seves competències perquè les entitats financeres posin al mercat de lloguer els habitatges que tenen buits. Segons l'Ajuntament, les entitats bancàries són propietàries d'uns 5.000 pisos buits a Terrassa. Aquesta xifra exemplifica com la crisi del sector immobiliari ha afectat la ciutat els darrers anys. L'anuari estadístic de Terrassa del 2013, publicat recentment, també ofereix algunes dades reveladores sobre la situació del sector. En els últims 6 anys, les transaccions immobiliàries han caigut més de la meitat. El 2007 se'n comptabilitzaven gairebé 4.000, el 2012, 1.689. A l'anuari també trobem com ha caigut el ritme de venda del sector. El 2008 es venien una mitjana de 2,15 habitatges de nova construcció cada mes. Tres anys més tard ja era de 1,58. En aquest sentit, és prou significatiu quan es tarda en vendre una nova promoció. El 2008 es tardava uns 4 anys, el ritme de venda s'alenteix i el 2011 es tardava més de 5 anys. També, seguint les dades que recull l'anuari estadístic de Terrassa 2013, són contundents les que mostren l'inici de noves construccions. Durant la fibra immobiliària de mitjans de la dècada passada, es van arribar a iniciar la construcció de 6.500 habitatges en un sol exercici. De 2007 a 2008, en només un any, es va passar de les 4.000 noves construccions iniciades a les 888, una caiguda del 77%. Per últim, el preu mitjà de l'habitatge a Terrassa era de 234.000 euros el 2008. El 2012 ja era de 186.000, un abaratiment del 20%. Tot indica que el 2014 serà un any complicat per a moltes economies domèstiques. Molts dels serveis que rebrem ens costaran més. Els impostos i taxes municipals pugen de mitjana a Terrassa un 1,5%. Aquest és l'increment que s'aplicarà a l'impost de béns immobles, el d'activitats econòmiques i la plusvàlua. Es congelen l'impost de circulació i el de construccions. La taxa de residus puja un 2%. L'aigua puja a la ciutat un 1,125% en l'àmbit del consum i es congela el preu de l'àmbit de connexió. La llum també serà més cara. Depenent dels casos, l'augment oscil·larà entre el 2,3% i el 5%. En canvi, el rebut del gas natural es manté pràcticament en les mateixes condicions que el 2013. Pel que fa al transport públic, es congela el preu del bitllet senzill als autobusos de Terrassa, és a dir, queda en 1,45 euros. També queda igual el preu de la T25 a 18 euros. Per contra, entra en funcionament la T-Blanca, la nova targeta d'autobús que unifica el carnet Bus 65, la T-Social i la T-Social reduïda. El seu cost variarà entre els 5 i els 20 euros, depenent del nivell de renda de l'usuari. En el cas dels títols de transport integrat, l'augment mitjà és del 3,5% el 2014 i els bitllets dels trens de Rodalies pugen de promig un 1,9%. D'altra banda, el servei de taxi puja a Terrassa aquest any una mitjana de l'1,5%. Es congelen els suplements excepte el de recollida a domicili.
I en el cas dels aparcaments, aquest 2014 es congela el preu dels pàrquings gestionats per Egarbia, és a dir, Lluís Companys, Primer de Maig, Avinguda Barcelona i Plaça del Progrés, així com els dos de concessió, el Vapor Ventalló i el Portal de Sant Roc. Pel que fa als aparcaments que gestiona Saba, a la Plaça Vella, Doctor Robert i Raval de Montserrat, pujaran un 0,3%. I els peatges de la Generalitat mantindran pràcticament el preu aquest any. Pujaran de mitjana un 0,09%. En el cas del peatge de les Fonts, a la C-16, l'administració catalana manté el preu de 2013 i continua negociant una rebaixa amb la concessionària Autema. El 2013 han mort a les carreteres catalanes 168 persones, 26 menys que l'any anterior. Són les millors dades des que el Servei Català de Trànsit en fa recompte des de l'any 2000. En els darrers 3 anys, els sinistres mortals han caigut un 32%. També ha caigut el nombre d'accidents greus, però en canvi han augmentat els morts de motocicleta. Un de cada 4 morts a les carreteres catalanes ha estat un motorista. Continuem mantenint aquesta tendència a la reducció de la mortalitat a les nostres carreteres, sostinguda i continuada des de l'any 2000. La reducció dels accidents mortals s'ha notat sobretot a les comarques de Lleida. No hi ha increment de mortalitat a les carreteres en cap de les demarcacions. La que presenta un comportament més positiu pel que fa a la reducció de morts a les carreteres és la demarcació de Lleida. Hem passat de tenir el 2012 47 morts a tenir el 2013 30 morts. A Barcelona s'ha trencat la tendència a l'alça d'accidents mortals i a Girona també n'hi ha hagut menys. Destaca, per exemple, que no se n'ha produït cap de mortal a l'eix transversal des del seu desdoblament. A Tarragona s'han produït 28 accidents mortals, igual que el 2012. Malgrat aquestes dades, el Servei Català de Trànsit n'ha destacat una de negativa: l'increment de morts a les carreteres de persones que havien consumit alcohol, drogues i psicofàrmacs. Entre els molts regals que es reparteixen el Dia de Reis, n'hi ha un que esperen molts ciutadans per començar l'any amb un bon coixí econòmic. El dia 6 se celebra el sorteig del Nen, la darrera rifa important de les festes de Nadal. Tot i que durant l'any les administracions han notat un descens d'entre el 10 i el 12% en la venda de loteria, per Nadal i per al Nen les xifres s'han mantingut com l'any passat. La gent s'agafa més el de Nadal. El Niño, la gent hi juga, depèn de si li ha tocat gaire per Nadal, o així es nota més moviment o menys, doncs depèn de si has tingut la sort de donar algun premi, alguna pedra, alguna terminació. Si no, doncs, bueno, es ven més que durant l'any, però el que funciona realment fort és el de Nadal. I en aquest sorteig sembla que els ciutadans no segueixen gaires rituals, ni xifres especials, ni números de la sort. Nosaltres aquest any hem tingut un número que tenim abonat que acaba amb 12, que va sortir per Nadal, i clar, ara pel Niño s'ha esgotat, però si no la gent, doncs, no... Pel Niño no té tantes manies. Vull dir, venen i el que tens a finestret és el que es van quedant, a no ser que juguin números fixes tot l'any, que després sí que et venen a buscar aquest, i si tens premi, doncs se'n demanen algun de més, o així és per regalar. El sorteig del Nen d'aquest 2014 comptarà amb un premi especial al dècim de gairebé 40 milions d'euros. El primer premi està dotat amb 2 milions d'euros per sèrie, 200.000 euros al dècim. Un segon premi de 75.000 euros al dècim i un tercer de 25.000. Creu Roja haurà de repartir joguines a 1.324 infants en situació de vulnerabilitat durant aquest Dia de Reis a Terrassa. Aquests infants formen part de 643 famílies amb escassos recursos econòmics, 19 famílies menys que l'edició anterior. Fa 3 anys que la campanya es manté estable entre els 1.300 i 1.400 infants. És aquest un fet que tranquil·litza els organitzadors de la campanya, la Creu Roja Joventut de Terrassa. L'entitat celebra enguany la seva 35a campanya de joguines, que porta per lema "Cap infant fora de joc, ara jugues tu". En aquesta edició de la campanya de joguines hi participen uns 70 voluntaris que s'ocupen de recollir i seleccionar les joguines a Fira de Terrassa i a la mateixa Creu Roja local fins a la nit del 5 de gener. També s'encarregaran de repartir-les a les famílies beneficiàries. S'espera mobilitzar la població per tal de poder recollir els més de 4.000 articles necessaris per a que la campanya sigui un èxit. Per ara la resposta de la ciutadania està sent positiva, tot i així encara ens falten el 40% de les joguines que es necessiten per completar bé la campanya.
ara ja tenim tots els pets que teníem previstos per fer per aquestes dates, ja els tenim fets i ara estem esperant que arribin més joguines per acabar de completar els lots que ens faltarien perquè el dia 5 de desembre a la nit, 5 de gener a la nit, tots els nens tinguin una joguina nova. L'exhibició esportiva de Sean Dragon i Selecta Dance School, celebrada el 22 de desembre passat a Fira de Terrassa, va permetre recollir prop de 850 joguines noves. Diverses empreses i entitats donen suport a aquesta campanya, entre les que figura Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal. El canvi d'any ha comportat una nova restricció per a l'utilització de les cigarretes electròniques. A partir de l'1 de gener està prohibit l'ús, la venda i la promoció d'aquests aparells als centres sanitaris com els CAPs i els hospitals. Fins ara la restricció era una recomanació que CatSalut donava als centres, ara és una obligació. El Departament de Salut considera que no està provat que les cigarretes electròniques no siguin tòxiques tant pels usuaris com per la gent del seu voltant que també pot inhalar el fum. Alhora recorda que hi ha estudis científics que han demostrat que porta substàncies químiques semblants a les del tabac, com la nicotina. I a més, tampoc s'ha comprovat que sigui eficaç per deixar de fumar. Diversos organismes ja s'han posicionat en contra de les cigarretes electròniques fins que no hi hagi dades que demostrin que es tracta d'un producte segur. La Generalitat, però, té previst anar més enllà d'aquesta normativa i estudiar elaborar un avantprojecte de llei per regular-ne l'ús en espais públics tancats i limitar la venda i la publicitat. Ja fa 5 anys que un grup d'amics van decidir acomiadar l'any corrent. Amb la intenció de passar-s'ho bé, conèixer gent i fer esport, s'han tornat a reunir la tarda del 31 de desembre per córrer la 5a runeada de Terrassa. Una cursa que enguany ha reunit més de 300 participants. Entre ells, famílies senceres, infants i, en definitiva, tot un conjunt de corredors disposats a passar una bona estona. La cursa organitzada per Nenaza Running Club i l'Associació de Veïns del Poblenou Zona Esportiva va sortir de la plaça de Can Roca. Sempre ben escortats per la policia municipal, els corredors van recórrer, entre d'altres, l'avinguda Jaume I al carrer Salmerón, l'avinguda Jaquart o el carrer Fontvella fins al Raval de Montserrat. Allà, tots els participants van aprofitar per fer-se la tradicional fotografia de grup a les portes de l'Ajuntament. Després van reprendre la marxa per la Rambla d'Ègara per acabar la cursa de nou a Can Roca. Per recuperar forces, els organitzadors van obsequiar els participants amb un refrigeri abans d'acomiadar-se per celebrar l'arribada del nou any. Un cop més, la cursa ha assolit l'objectiu de deixar de banda per un dia l'esperit competitiu i fomentar la diversió i el companyerisme entre els corredors. Els sabers femenins i la cultura és el tema escollit aquest any per celebrar el Dia de la Dona a Terrassa, que es commemora el 8 de març. La Regidoria de Polítiques de Gènere ja ha convocat el concurs de cartells que s'haurà de centrar en aquesta temàtica. S'adreça exclusivament a dones de qualsevol edat empadronades a Terrassa. Es podran presentar obres originals i inèdites. Cada participant hi podrà concursar amb una sola obra de format 35 per 70 centímetres muntada sobre cartó ploma i en sentit vertical. La tècnica a utilitzar és lliure. En el cartell hi ha de figurar el tema central, el Dia Internacional de la Dona, la data de la commemoració i el logotip de l'Ajuntament de Terrassa. Els treballs es poden entregar fins al 31 de gener al Servei de Polítiques de Gènere, al número 36 del carrer Nou de Sant Pere. El cartell guanyador anunciarà els actes del Dia Internacional de la Dona a la ciutat. A més, el primer premi també rebrà 1.000 euros. El segon premi consisteix en 500 euros i el tercer en 250. La cambra fosca és un instrument òptic precursor de la fotografia moderna en la que una caixa deixa entrar la llum de l'exterior per un petit forat. La imatge queda projectada a la part interior de forma invertida. Aquesta tècnica és la que han utilitzat els alumnes de l'aula oberta de l'Institut Terrassa per captar instantànies de la ciutat i mostrar-les al Bauman Lab, a l'Avinguda Jaquart, a l'exposició Per un forat. Es tracta d'una obra col·lectiva realitzada gràcies a un laboratori fotogràfic instal·lat al mateix Bauman Lab i a la guia del fotògraf i artista Aldo Cardoso.
En el marc del projecte també s'han organitzat trobades i tallers de fotografia estenopeica, és a dir, amb una càmera fotogràfica sense lents. Els alumnes van haver de construir-les en un intercanvi amb estudiants de l'IE Santa Eulàlia. La principal característica d'aquesta tècnica és que la profunditat de camp és infinita i tots els punts es veuen nítidament, sense necessitat d'enfocar. Per un forat és el projecte guanyador de la beca de projectes artístics en contextos educatius de la segona convocatòria del 2012. L'exposició es podrà veure fins al 2 de febrer.